L'Ajuntament de Vinaròs ja porta gastat gairebé un 80% del pressupost de 2015, tal com va informar ahir l'alcalde de la ciutat, Enric Pla, que va compareixer amb els primers tinents d'alcalde i portaveus del govern municipal vinarosenc, Guillem Alcina, del PSPV PSOE i Domènec Fontanet per part de Compromís, on se va fer balanç dels primers 30 dies de gestió municipal. La revisió dels contractes amb les empreses és una de les coses que més urgís a l'Ajuntament eh, no perquè no ho esperaren, no ha deixat tampoc de sorprendre-nos els contactes que ens hem trobat, l'aparcament, etc, on la prioritat és fer caixa la baixa qualitat del servei i en moltes ocasions realment eh, una, en fi, una elaboració d'aquests con contractes poc fa fa favorable al poble, per dir-ho de manera suau. Eh, aquesta setmana tindrem una segona reunió, ja han tingut una, amb l'empresa dels pàrquings eh, i de la zona taronja per a discutir aquests temes i veure de lo abans possible, eh, lo comentarem, intentar ficar en marxa ja algunes mesures. Com sabeu, este és es un contracte que, que està vigent encara un any i pico més. El contracte del Vinalab, on la ciutadania té que saber que aquest centre d'excel·lència de eh, es lloga per un lloguer anual de 2.000 euros, eh, i que, eh, a canvi, eh, l'Ajuntament el subvenciona de manera generosa amb successives aportacions de més de 20.000 euros. Eh, les invitacions a realitzar treballs de l'Ajuntament que sempre es fan a les mateixes empreses, sense concurs ni rotació. Està és clarament una cosa que volem canviar. Pensem que el concurs eh, baixa els preus i la rotació establís la justícia de que tot el món que viu a Vinaròs ha de treballar a l'Ajuntament si presenta condicions adequades. També cal dir que ens hem negat a, o hem aturat demandes com, per exemple, la renovació del patrocini per a aquest any de l'Electrosplash. L'any passat se li van donar una subvenció no establerta en el contracte de 15.000 euros, que enguany no s'ha donat, i, igualment, eh, el gasto, després parlarem, que suposa l'Electrosplash, el, el, el en brigada, en serveis eh, mèdics, en hores de la policia, lloguer de càmeres, eh, neteja, brigada, material, eh, és sumament elevat. No hem accedit, tampoc, a la demanda d'ampliació d'alguns altres contractes, un contracte de gran importància social que van firmar fa poc. El, el moment del contracte, l'empresa volia 12.000 euros més, que naltros ens han negat a acceptar fora de contracte i tot este estalvi, que per cert ja seria molt major que el de la famosa Pujada de Sous, en ciutat social in, in, inclosa, s'ha portat a tots els terrenys. La, lo més important és, per exemple, la utilització de la brigada en fer treballs que antes se, se donaven a empreses externes en temes com, per exemple, el rec dels nous tarongers ha estalviat més de 3.700 euros, l'estalvi també de la decoració de la jardineria, de la carpa de les festes i de, i de la fira agrícola, que es va aconseguir un estalvi de més de, de 3.000 euros, la rebaixa en publicitat als mitjans de comunicació, campanyes i pagaments fixes, de moment ja hem estalviat uns 3.000 euros, i ja sé que això, dir-ho, <laughs> aquí no és el millor puesto, però n'hi ha que dir que eh, intentarem encara ajustar més eh, aquest pressupost. La relació en la majoria de les associacions culturals, esportives, pop, populars del poble, estem en converses, volem substituir el sistema que n'hi ha en alguns casos de pagament de serveis i actes puntuals per a l'establiment de convenis anuals amb totes. I, des de llavors, sempre prioritzant totes aquelles que tenen un, caliu, un caràcter formatiu i especialment les dedicades a joves i a, i a xiquets. Però sense oblidar ningú ninguna. Altres coses que ens han sorprès, bueno, ens han sorprès, per exemple, les remuneracions molt elevades que percebien l'any anterior alguns funcionaris, el cas més conegut és el del famós superintendent de la policia, que ja no està i que cobrava més de 67.000 euros, però n'hi ha que dir que n'hi ha tres funcionaris que cobren més de 50.000 euros i n'hi ha eh, una dotzena i mitja de funcionaris que guanyen més que el famós sou de l'alcalde. Mm? El... Per això no evita, per cert, enormes contractes d'assessorament amb empreses externes, empreses d'abogats, tant locals com d'àmbit nacional, eh, la despesa de més de 150.000 euros anuals en assistències a tècnics exteriors per treballs, estem buscant la relació d'aquests treballs, encara no la, no la tenim completa, o l'existència de caríssimes impressores 3D eh, que no s'han ficat en marxa mai. Mm? i que són de les d'alta gamma. A l'hora de les preguntes, un tema candent era els bous, també típics a Vinaròs, on ressalta la seva marinera plaça de bous. Bous al carrer és una altra cosa ja. Al respecte, sobre els temes taurins, contestava el següent Enric Pla davant els mitjans de comunicació. El que sí que no ens pareix soportable és que el poble de Vinaròs tinga una plaça de bous que no sabem encara quant costa de mantindre anualment, que no s'utilitza més que per a uns poquets espectacles taurins i que damunt que el preu per als espectacles taurins és realment baix, es bonifiqués més del 50% de lo que es donava de lo que paga la empresa al, al poble. En concret, les corregudes de bous eh, tenen un pressupost vamos, de lloguer de 1.500 euros i per tant vol dir que es, que es bonificava, és a dir, que per la famosa corrida del dia Quin dia va ser? El dia 23? No, el 27, no sé. El eh, 27, no? Doncs pues la famosa corrida del dia 27 con diestros nacionals i aquella que se llenó, pues l'Ajuntament va rebre la quantitat de 750 euros de lloguer i, per supost, es va fer càrrec de bona part de les despeses de seguretat, aquells dies augmentades per la manifestació antitaurina, de neteja i d'orden públic i, per supost, pues de to totes les altres que van inherents a un, a un espectacle d'aquest tipus. Si parlem dels estos espectacles, com ha dit, de bous al carrer dins d'una plaça, pues en aquests espectacles eh, crec que el preu són 500 euros i per tant l'Ajuntament rebia 250 euros. Per a organitzar un acte no taurino, és a dir, si vostè vol fer allí una despedida de soltero, tindrà que pagar 2.000 euros a l'Ajuntament i sense possibilitat de rebaixa. és evident que nosaltres pues, vam dir que no considerem benèficos les, les corregudes de bous i per tant de, de, de moment se paga el cànon complet i estem disposats a revisar que per almenys les tarifes que es paguen d'utilització siguin per al poble rendibles perquè el manteniment de la plaça de bous sí que el fa el, el, el poble.